Bon dia, moltes gràcies per la vostra assistència. Bueno, doncs avui estem aquí per a presentar un nou inici de curs de lo que són les escoles esportives de la nostra ciutat. La regidoria d'esports, juntament amb el Consell Municipal d'Esports, però, bueno, per a preparar, com tots els anys preparem, per a aquest curs 2018-2019, el que són les escoles municipals d'iniciació, animació i recreació esportiva. Bueno, pues simplement informar a tots els xiquets i a totes les xiquetes que vulguin vindre a gaudir de l'esport, a aprendre noves disciplines esportives i vulguin vindre a participar i a passar bons ratos combinant l'esport, la salut i la diversió, bueno, pues que poden vindre a inscriure's a partir del dia de 7 de setembre a les oficines del Consell Municipal d'Esports, que estan ubicats al carrer 29 de setembre, des de les, bueno, seran els papàs que vinguen, perquè ells suposo que estaran ja al col·le, des de les 9 hasta les 2 de la vesprada. I després de dilluns i dimarts, de les 4 de la vesprada a les 7, pues, per intentar facilitar un poquet a aquells pares que treballen de matí per a que puguen vindre per les tardes per apuntar els xiquets. Bueno, com tots els anys, pues, bueno, hi ha una sèrie d'activitats per a xiquets que van des dels xiquets de P4, des que tenen 4 anyets, fins al P5 i després de primer, segon, tercer i quart, cinquè i sisè. Una variació d'activitats, de moltes disciplines esportives, les quals poquet a poquet les van coneixent. Així el xiquet, una vegada, el xiquet i la xiqueta, una vegada coneix el que són totes les disciplines que podem nosaltres ensenyar, des del futbol, el bàsquet, el handball, moltíssimes activitats de coordinació també. Poden triar l'esport que volen practicar al llarg de la seva vida. Bueno, pues nosaltres des del Consell Municipal d'Esports pues intentem que els xiquets vinguin a dependre, ja que dic que combinen el que és l'aprenentatge de disciplines esportives juntament amb la salut i, bueno, pues, i a passar-s'ho bé, perquè també està l'esport, és passar-s'ho bé i poder disfrutar i gaudir de tot. Bueno, simplement les activitats varien els preus, que ara Nacho ja vos ho comentarà tot i ho explicarà tot perquè els papàs i les mamàs ho tinguin en compte i, bueno, i simplement pues, animar els xiquets i les xiquetes de la nostra ciutat a que vinguin a participar i que vinguin a disfrutar del pavelló i de les altres instal·lacions esportives, bueno, perquè puguen gaudir de lo que és l'esport en la nostra ciutat. Bon dia a tots. Com sempre presentem les escoles esportives. Este és el díptic d'aquest any, vale? És la mateixa estructura que tots els anys, vale? La primera pàgina tenen tota la informació de les activitats, vale? La duració del curs, els plaços d'inscripció, els preus. Una activitat són 40 euros, dues activitats són 60, el segon germà serien 30 euros i la segona activitat 20 euros més, o sigui, serien 50 euros, vale? 40 euros una activitat, 62, i el segon germà 30, i si són dos, 50. Vale? És un preu anual, és un preu molt econòmic, per unes activitats que fem al llarg de tot l'any. Vale? Aquí tenen tots els passos d'inscripció, els passos per a formalitzar la inscripció, vale? Aquest any la faríem a les oficines del Consell Municipal d'Esports. Venen, si poden, antes, agafen la fulleta d'inscripció, la omplin tota i el dia de la inscripció, que és a partir del dia 17, dilluns que ve, doncs ja ho porten la fulleta omplerta i així agilitzem els tràmits. Vale? La gent que s'ha inscrit durant els últims anys és exactament tot el mateix i la gent que tingui algun dubte, recordem que tenim la pàgina del Consell Municipal d'Esports, que la tenen aquí dalt, vale? Ha canviat perquè ara la pàgina web d'Esports s'ha integrat dins de l'Ajuntament i ara és esports.vinaros.es. Abans era cmvinaros.es i ara passa a ser esports.vinaros.es. Vale? Si entren directament a la pàgina d'Ajuntament, hi ha un apartat d'esports que enllaça directament en la pàgina. Vale? En quant a les activitats, continuem mantenint el nostre format d'activitats. Iniciem a partir de P4, les activitats de P4 i P5, que es fan al pavelló poliesportiu. P4 és dimarts i dijous a partir de les 5 i 10, de 5 i 10 a 16 hores, al pavelló poliesportiu. I P5 és dilluns i dimecres de 5 i 10 a 16 hores. Com són les activitats xiquets més xicotets, preferim mantenir aquesta activitat dins del pavelló poliesportiu perquè tant els pares com els monitors donen més seguretat el recinte del pavelló. I després tenim l'altra activitat de P5 que es fa dilluns i dimecres al Monofoguet. Vale? Ampliem una miqueta en el personal que tenim i l'única instal·lació que presenta un pavelló o un gimnàs adaptat o preparat és el Manuel Foguet i per tant ahir sí que fem una altra activitat de P5. I després ja és els multiesports. Recordem que des del Consell Municipal d'Esports el que intentem és que aquests xiquets no s'especialitzen tan primerencament, que no vagin directament des de minis a fer futbol, sinó que els xiquets el que tenen que fer
és provar totes les activitats, que per això fem multiesport, provem tot tipus d'activitats i després ja tindran temps de triar. ¿Vale? És una miqueta la nostra oferta, per això fem un multiesport des de primer curs fins a sisè. ¿Vale? Està repartit en el Col·legi de Sant Sebastià, en la Misericòrdia, en el Manuel Foguet, en el Papo de Poliesportiu, que n'hi ha dos torns. ¿Vale? Inclús l'any passat el que vam fer és, aprofitant ja l'horari de jornada contínua, vam començar a fer activitat a partir de les 4 de la tarda. ¿Vale? És molt senzill, tenen el que és el plano d'activitats aquí, venen, peguen un vistasset, omplen la fulla de preinscripció i venen al Consell Municipal d'Esports. I després tenim les dues últimes activitats dins del nostre paquet, que és l'aeròbic infantil, que n'hi ha dos torns, a partir de 10 anys i a partir de 6 i 10 anys, ¿vale? Per a aquelles xiquetes que vulguin fer una activitat musical, doncs aquí tenen l'oportunitat de fer l'aeròbic infantil. I després, aquest any que l'hem desglossat en la part de darrere, és l'activitat d'esport adaptat, ¿vale? On està l'activitat de natació adaptada que fem conjuntament en COCENFE Vinaròs. COCENFE s'encarrega d'impartir l'activitat i l'Ajuntament, pues, dona el suport com tots els anys. ¿Vale? És una activitat que es fa dimarts i dijous de 16:45 a 19:30 hores a la piscina Cervol de Vinaròs. ¿Vale? També la inscripció és a partir del dia 17, ¿vale? I són 30 euros. ¿Vale? Esta és una activitat una miqueta diferenciada, però que està dins del paquet, com sempre, com tots els anys, dins del paquet de les escoles esportives de Vinaròs. I simplement és això, és animar a la gent que vulgui fer-se la inscripció, que miren la informació, nosaltres repartirem tots els díptics als centres escolars, a les sortides i a l'inici de l'escola, perquè tots els pares puguen tindre la informació, i si no, a la pàgina web del Consell, esports.vinaros.es, tenen tota la informació. Inclús se poden descarregar ja el fulla a la pàgina web, la poden omplir i directament a partir del dilluns, que comencem les inscripcions a l'oficina del Consell, tal com ha dit Begoña, de matí de 9 a 2 i de tarda, dilluns i dimarts, de 4 a 9 hores, poden vindre a fer la inscripció. Animar, recordem que són activitats molt participatives, on volem que els xiquets gaudisquen de l'esport, que practiquen tot tipus d'esports, no centrar-nos específicament en un esport en concret, i que així ja en un futur puguem triar l'esport que vulguin. Tinc ahí els dos punts que ara anava a comentar-ho, si vol comentar-ho la regidora. Vale, pues bueno, pues com jo crec que és una molt important notícia la renovació del parquet del pavelló poliesportiu. S'ha fet la licitació, se va fer l'apertura de sobres, una empresa, me pareix que si no m'equivoco, de Múrcia, és la que ha optat a la renovació del parquet i estem ja en previsió de donar-li un inici ràpid. Ja sé que hi ha molts de clubs que pues estan un poquet preocupats per el tema de lo que seran els entrenaments durant aquests dies, més que pels partits, perquè ja sabem que nosaltres sol·licitarem, i hem sol·licitat, inclús hem parlat amb el tècnic d'esports de Benicarló, de Peníscola, d'Alcanar, per si en un moment determinat tenen que anar a jugar partits allí, o que no hi ha ningú tipus de problema, però bueno, el parquet se tenia que canviar, se té que solucionar aquest problema. El parquet que tenim ara actualment, sí que se va fer una actuació el 2016, si no m'equivoco, sí. Que el vam intentar pues, polir un poquet i assentar, però no era el correcte. Hem decidit canviar el parquet perquè el pavelló és un dels espais esportius més utilitzats, en el qual participen i estan molts de clubs de la nostra ciutat, i bueno, pues estem ja en previsió de que s'iniciï. Jo des d'aquí vull que me permetiu demanar disculpes als clubs que se veuran afectats aquests dies, però crec jo que serà bo per a tots. O sigui, entre comillas, ens fastidiarem un poquet, a lo millor dos o tres setmanes, però crec que lo bonico i lo bo serà que tindrem un parc en condicions per a poder desenvolupar les activitats com són el balonmano, el bàsquet, el patinatge i tot allò que ens comporta el pavelló. Simplement pues, crec que és en previsió d'estos dies i esperem que sigui molt rapidet i que quede tot perfecte, perquè l'esforç tant de la regidoria com de l'Ajuntament ha sigut gros per a poder portar a terme el canvi d'este parquet. I després el que comentaves tu el dia de la bici, aprofitem ja inici de curs pues, perquè els xiquets pares pues, ja sàpiguen la data del dia de la bici. Està dins del calendari esportiu, en el llibre que vam presentar a principi d'any, és el 30 de setembre. Aquest any hi ha novetats importants, hi ha una col·laboració molt important de les botigues de ciclisme, dels clubs de Vinaròs, Mike Bike Vinaròs i la Unió Ciclista, de Caldón Vinaròs també fa un esforç,
hi ha un nou recorregut, cada any estem intentant ajustar en ells també el tema del recorregut per fer-ho més atractiu, perquè és una prova complicada, perquè hi ha menors, hi ha gent que vol anar més ràpid, i llavors sempre intentem buscar una fórmula, i també, per exemple, aquest any hi ha una novetat, que en vez de fer una samarreta, que sempre fem samarretes per a totes les proves, doncs en aquest cas farem una bosseta molt xula, i així la gent doncs, ja té un altre obsequi diferent a la samarreta. Doncs això, suposo que en un parell de setmanes farem la presentació de l'acte, i la idea és això, simplement informar, 30 de setembre, diumenge, dia de la bici.